Barcelona estrena una sala de concerts, la Live in Room del Conservatori del Liceu al barri del Raval. La sala s'estrena oferint una programació musical en directe cada dimecres i dijous al vespre, amb jazz, amb música clàssica, moderna i flamenc. L'espai amb tecnologia immersiva és un lloc de trobada per als alumnes i acollirà també concerts de les quatre grans formacions de l'escola. La iniciativa ha estat impulsada pel mecenes cultural Sergi Ferrer Salanya. És una mostra d'aquesta consolidació de la institució, no? Una institució cada cop més oberta a les noves tendències musicals, cada cop més amb simbiosi amb el que és la ciutat de Barcelona. I jo crec que potser el que falta és agafar consciència de com un mecenatge i una filantropia ben sistèmica, ben transformadora, ben arrelada a la societat, pot arribar a transformar de forma important i crear més cohesió i més integració social.